veure aquesta jugada, a veure el laboratori de Manolo González, com funciona. L'ha posat Català, la pilota es perd, ha tocat per poc, corner, sí, sí. Diawara, que ja l'ha perdut, bé, vinga, va, va, és un 3-4, és Armand Vallès, deixa cap a Javi Hernández que la pot penjar, a veure si arriba Ribarés o Jan Forns, no. Omar li demana a Català, a veure si el pot ajudar, però la pilota segueix i el joc segueix, és Jan Forns, segueix Jan, pot arribar a línia de fons Jan, la centrada, ara. Aquesta la té Carballo, se l'emporta Carballo, el xut de Carballo, atura Pulido, la primera que provem, Miguel Carballo, té una esquerra aquest noi que se l'ha de cuidar, d'aquells nois que s'ha de cuidar. I ara estan amb 10 al Manresa. Que... Sí. Compte, el xut de Gorjón, fora! El més pur estil Jan Forns, però en aquest cas amb la dreta i no amb l'esquerra com Jan. Armand Vallès, un 93. Però clar, estem 3 contra 1. Sí, sí. De alts, no? I és molt difícil en centrades, no ho sé. Sí, sí, gairebé també un 90 GT. Sí, ens estan, estan deixant totes les bandes perquè puguem centrar i aquí se centren còmodes. Mira, Joan Puig, Ribarés, ara aquesta va. Per Vallès! Gol! Gol! Primer, el 40 de partit. Com tan Pachón, intenta anar-se'n de Català. Català també ràpid, va al terra Català, ha pogut xutar Pachón. I és cert que ha arribat aquí, primers partits ha jugat molt, ara avui ha començat començarà des de la banqueta, però té coses molt interessants, molta arribada, bona centrada. I és que la veritat, tots els jugadors que hi ha al filial, doncs tenen nivell, el que passa que són tendres. No, estàs de mullar. Javi Hernández posa la central, el punt de penal, pot arribar el gol, fora! Chon, que la deixa enrere, la recuperarem, és Carballo. Ja la té el hispano-brasiler per banda esquerra, la centrada, Carballo pot ser bona! Jurado ha rematat! I la pilota que es desvia dalt del travesser de Pulido. Veus que és un juni, ostres, també, és veritat, una medalleta olímpica, Tito. És de tot, eh? Bueno. Tens de tot, eh? Mira com se'n va Javi. La deixa Javi, pot finalitzar-la. Per Kenneth Soler, oh. L'esquerra fora! Que bé. Sortint. Ara al llarg, Kenneth. A veure si arriba Kenneth. S'ha de frenar Kenneth. Kenneth la deixa dintre de l'àrea per Carballo. La pilota de Carballo és boníssima. A veure. Cuello es troba la pilota de sobre. Cuidado. I la porta Mar Delgado. Momo no. Per Javi Hernández. Javi Hernández. Gol de Javier. Sí. Final. Els 3 punts que es queden a la Dani Harker.